years ago, someone told me I should take caution when it comes to love. I did, and you were strong and I was not. My illusion, my mistake, I was careless, I forgot. I did, and now all is done, there is nothing to say. You have gone there so effortlessly. You have won, you can go ahead, tell them all I know now. Shout it from the rooftops, ride it on the skyline. All we had is gold now. Tell them I was happy and my heart is broken. All my scars are open. Tell them what I hoped would be impossible. Sí, van passant els anys, però el record encara hi és i bueno, igual que el que hem dit avui, no? Que per nosaltres el Danny Hart és etern, i que també lo important o lo bo és que no el recordem nosaltres cada any, el dia de l'aniversari de la seva mort, sinó que el recordem cada 15 dies aquí, tothom en el minut 21, i això, doncs, això és bo, això demostra el que va ser el Danny Hart, els valors del Danny Hart per nosaltres, els que tenia, és que era un noi de la casa, era un noi, ell molt humil, d'un barri humil, d'una ciutat humil, amb un club humil, i ell era una persona molt humil, doncs que, però que sabia el que hi havia, no? I sabia el club que estava, aquí el teníem des de la vida, cosa que és molt, molt difícil, no? Que un nano t'entri des de la vida, arriba al primer equip, i encara és més difícil que quan arriba al primer equip, a més sigui el nostre capità, que sigués aquí el capità a la inauguració, i que tota una suma de coses que bueno, que fan, doncs, es fan tenir aquest sentiment. I bueno, més avui, que segurament el Danny Hart que avui hagués estat aquí, hagués agafat l'autocar i s'hagués anat cap a Tenerife a jugar a l'amistós, perquè segur que el Danny Hart que va començant aquí i hagués acabat aquí amb nosaltres, però bueno, és bo que vinguin tots els socis, és bo que hi hagin avui els capitans, la primera plantilla, tothom aquí. Bueno, doncs, dolor sobretot també per la família, perquè no ens hem d'oblidar que aquí realment els que ho han passat més malament han sigut la família, la seva dona, la seva filla, els pares que han estat aquí aquest matí. I bueno, només has de veure la cara dels socis, no? Quan parlem del Danny Hart, que doncs, el cor se'ns fa petit, no? Quan se'ns encongeix. Però bueno, ja et dic que és un dia per recordar-lo i per seguir lluitant per aquest club, que és el que feia ell.